Agafa força internacional al voltant de les oficines. Realment s'ha anat extenent a totes les tipologies, no només oficines, sinó hospitals, escoles, museus, etc. I sempre dèiem que l'última frontera estava precisament amb els edificis públics i ha passat en aquests 8 anys el que desitjàvem que passés, que l'edifici públic, especialment l'administració catalana, que a més és referent a nivell estatal segur, s'ha posat com a model. Ha avançat, precisament avui estem en aquest edifici que ha integrat diversos departaments amunt, amb la qual millores, perquè l'asset management també és una de les corones del facility. Veníem del món privat, però el públic s'ha posat al capdavant, assajant coses, provant, arriscant, que a vegades és com aprens, prova-error, i al final la diferència no hauria de ser, com deia el Lluís, és una mica el benestar de l'usuari, que per això fem els escenaris urbans, siguin interiors o exteriors. I per tant la gestió i el manteniment, que seria la dualitat, són coses que ja l'arquitectura no pot prescindir, o sigui, han de caminar junts i a partir d'ara, això és així, no? Jo crec que ja no hi ha diferència de públic i privat, salvo la manera de comptabilitzar o de licitar o d'adjudicar contractes de manteniment, però la gestió en quant a les persones ha de ser la mateixa i tipologies totes.